Sí, ho he dit. Estic fatal. És que ahir la van anunciar com a els boscos verds, saps? I es tracta que la gent retingui que és els vespres verds. Molt bé. Està bé. Els boscos verds. Soc aquí per trobar la manera d'entendre què diu la cançó que em té captivat des d'una primera impressió. 4 o 5 nits que no